Les tradicions més antigues del poble que jo recorde són quan feien les festes del poble, Sant Antoni i les cassoletes. Les cassoletes anàvem les mestres a la serra a menjar vilers. Allí cantàvem, allí ens ho passàvem molt. Les festes de Sant Antoni, pues entonces teníem animals tots en casa i fem una foguera en cada casa, una gran es feia en la plaça. Després, el dia del Sant Antoni, portàvem tots els animalets a beneir a l'església i després es soltaven tots els cavalls, que allò era molt bonico. La festa de Sant Antoni i les del poble són especials per a nosaltres, perquè sempre, per almenys jo sempre he estat així al poble, que és el que més m'agrada. I allò per nosaltres era el més gran. Quan ens havien de fer un vestit, ens el feien per festes. I res, els familiars també venien i bueno, allò era molt bonic. Entonces, els valors de les tradicions devien de conservar-ho, perquè si bonico és ara, bonico era entonces també. Perquè de la meva generació, quantes voltes fem, ai, quan fèiem això, quan fèiem allò, allò sí que era bonico, diguem tots, allò sí que era bonico, però lo d'ara també. I entonces hi ha que conservar-ho tot i tirar-ho tot avant. Cada festa i cada any que la passem, pues, és un record que nosaltres perdura i voldríem que això no s'acabara.